Bona tarda. El pla de mobilitat de Terrassa s'està revisant a fons per tal de marcar les línies estratègiques en mobilitat a la ciutat pels pròxims sis anys. Aquesta renovació contempla d'entrada la reducció progressiva de l'ús del cotxe privat a la ciutat. Tot plegat s'està analitzant a través d'un procés participatiu al qual l'any vinent se sumarà la reestructuració de les línies d'autobús. Doncs com dèiem, el nou pla de mobilitat de Terrassa reduirà progressivament l'ús del cotxe privat a la ciutat. Una pàgina web permet ja veure tot el procés, seguir la documentació i aportar-hi propostes. Tema i pel que veig... Més de 100 persones assisteixen al centre cívic Francesc Macià a la darrera sessió participativa del pla de mobilitat, una revisió a fons de l'anterior document que marca les línies estratègiques amb mobilitat a la ciutat per als pròxims sis anys. En aquesta sessió s'han presentat dues de les propostes més rellevants. L'una contempla convertir el centre en zona urbana d'atmosfera protegida, les noves zones UAP, i l'altra l'ampliació de les zones 30 i de carrers amb prioritat per a als barris de la ciutat a aquests dos grans eixos. L'any que ve s'hi sumarà el procés participatiu per reestructurar les línies d'autobús. El pla de mobilitat no contempla accions, sinó el que fa és propostes, planifica i després, en tot cas, ja anirem treballant les accions. Una d'aquestes accions és la, de, la que comentava de la nova xarxa d'autobusos. Això està previst a un any vista, Eh, començar el 2000 l'any que ve 2016 aquest procés participatiu i és un procés que el que pretén és reduir, modernitzar la xarxa d'autobusos intermodal amb, el, amb, la, amb la xarxa de metro, eh, amb la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, però anem a fer en tot plegat una xarxa més eficaç, més eficient. A grans trets, el nou pla de mobilitat busca la reducció progressiva del trànsit i millorar la qualitat de vida amb menys contaminació, millorar l'accés a l'espai públic i augmentar la seguretat per a les persones. També es vol afavorir el transport públic i la seva intermodalitat i reduir la sobreprotecció del vehicle privat. Una pàgina web permet veure tot el procés, seguir la documentació i aportar-hi propostes, com les que s'han discutit aquest dimecres a Sant Pere Nord. L'Ajuntament dona suport al manifest cap a una xarxa de municipis per l'economia social i solidària. Es tracta d'un document que és el resultat de la primera trobada internacional de municipalisme i economia solidària celebrada a Barcelona. El consistori es compromet a contribuir al creixement de l'economia social a la nostra ciutat. L'Ajuntament de Terrassa donarà suport al manifest cap a una xarxa de municipis per l'economia social i solidària. Aquest document és el resultat de la primera trobada internacional de municipalisme i economia solidària celebrada a Barcelona. D'aquesta manera, el Consistori es compromet a contribuir al creixement de l'economia social i solidària a Terrassa i fer-ho des del diàleg permanent amb els seus actors. També implica la creació d'espais comuns entre les diferents ciutats que subscriguin al manifest per compartir línies de treball, bones pràctiques, reflexions, activitats i recursos. Els representants de les diverses formacions polítiques s'hi han mostrat a favor en la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Només el Partit Popular ha qüestionat la creació d'aquesta xarxa, ja que encara el procés es troba en un moment molt embrionari i manca informació sobre qui en formarà part i quins compromisos comportarà. El tràmit se sotmetrà a votació en el ple de la setmana que ve. L'equip de govern defensa que és una línia de treball que cal tenir molt en compte, sobretot en la situació econòmica actual, i vol que complementi la resta de polítiques econòmiques impulsades per l'Ajuntament. Ciutadans considera una idea molt positiva aquesta iniciativa i s'hi ha mostrat totalment a favor. Els partits d'esquerres han insistit que cal fer una tasca molt didàctica per explicar a la ciutadania en què consisteix l'economia social per poder fer-ne un bon desenvolupament. La CUP creu que cal potenciar-la per aconseguir canviar l'actual sistema econòmic, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, ha demanat que es tingui en compte la important feina feta a Terrassa fins ara perquè serveixi com a val. I des de Terrassa en Comú s'ha demanat més modèstia a l'equip de govern perquè ara per ara ningú no és pioner en aquest tema. No deixem els temes relacionats amb l'economia municipal. Abans d'acabar l'any estarà enllestit un estudi que aportarà dades a la situació actual dels polígons industrials i les naus existents en el nostre terme municipal. L'informe haurà de servir, entre d'altres aspectes, conèixer la disponibilitat de locals industrials de la ciutat. L'Ajuntament té previst tenir enllestida abans d'acabar l'any una auditoria que permeti conèixer l'estat real de conservació dels polígons industrials i les naus que hi ha a Terrassa. Aquest estudi també servirà per saber l'estoc i disponibilitat de locals industrials i permetrà a l'equip de govern prendre decisions per tirar endavant una nova política de promoció econòmica. Aquesta política passa, sobretot, per tenir la ciutat a punt per quan la crisi econòmica estigui superada. En aquest sentit, el tinent d'alcalde de promoció econòmica, Miquel Samper considera que Terrassa ha de disposar d'una oferta de naus industrials competitiva i adaptada a les necessitats tecnològiques del segle XXI. Per això ja s'ha reunit amb les juntes de compensació dels polígons dels Vallots i Can Guitart per facilitar la reactivació d'aquestes zones industrials. Intentar buscar les solucions per fer atractiva la construcció i la promoció d'aquests polígons. Pensa que per promoure la ciutat hi ha una cosa clau, hem de tenir naus, hem de tenir sol industrial, és a dir, econòmicament Terrassa no creixerà mai si no som capaços de dir-li a una empresa vingui aquí, que aquí tindrà una nau que eh, s'adapti a les seves necessitats, que estigui ben comunicada i que estigui, sobretot, incideixo, doncs, eh, amb els requisits que en l'actualitat es demana per fer una empresa, és a dir, una nau industrial que es feia als anys 70 no té res a veure amb una nau industrial de les que es fa ara. Mentrestant, ja s'han completat 95 de les 250 actuacions puntuals que l'Ajuntament considera urgents per mantenir l'estat dels polígons. Són, sobretot, intervencions amb voreres i paviment i s'estan fent amb dos plans d'ocupació que donen feina a 15 persones en total. De moment s'han concentrat els polígons de Campalet, Els Ballots, Camp, Palet, Vallots, Camp i Santa Margarida. Queda pendent la zona nord de la ciutat. La patronal Secot reclama acabar amb la incertesa política d'un govern provisional a Catalunya. Així li ha transmès Antoni Bat a la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, en una trobada aquest dimecres a Barcelona. El president de la patronal ballesana s'ha mostrat esperançat sobre les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP que han de portar un nou govern. El 98% dels associats a de la SECOT refusa l'estat polític actual. És a dir, l'empresariat català vol una sortida a l'anomenat conflicte català perquè, segons ha explicat el seu president, Antoni Abad, l'immobilisme polític desestabilitza les economies. Així ho ha exposat Abad en la reunió que ha mantingut aquest dimecres al matí amb la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. La situació de Catalunya aquest aquest no podem continuar com fins ara. Això és el 98% de la nostra base doncs, associada que ja ens ho va deixar clar fa molt de temps. Eh? I després, a partir d'aquí, cadascú doncs, deu tenir la seva sensibilitat sobre quin és el camí de possible solució però la realitat és que estem doncs, a novembre de 2015 i continua sent vàlida l'afirmació la, la aquesta de no podem continuar com fins ara. Doncs bé, a partir d'aquí doncs, nosaltres volem estar a prop de la política i a prop dels governs perquè tinguin clar que, que hem de modernitzar, que ens hem d'homologar i, i que a Catalunya i el fer empresa des de Catalunya doncs, doncs se li ha de, de donar més facilitats i, i més recorreguts de competitivitat. Per això la SECOT reclama acabar amb la situació de provisionalitat de l'actual executiu en funcions. Segons debat, durant l'hora llarga de reunió, la presidenta s'ha mostrat esperançada sobre les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP que han de portar un nou govern. Canvis en la plantilla del Terrassa Futbol Club. Un que se'n va i un altre que arriba. El que arriba és Isaac Maldonado, que torna al club, i el que se'n va és Josep Casasalles, el qual marxa cedit a l'AVIAP. Però aquí no s'acaben els canvis. El Terrassa ara busca un davanter, centre i també un migcampista. David Pirri ja té reforçada una de les tres demarcacions que volia el camp, la de l'extrema esquerra. Aquest dimecres al vespre el Terrassa Futbol Club ha fet oficial la contractació d'Isaac Maldonado, que torna al club agarenc després del seu breu pas aquesta temporada pel Vilafranca, on no disposava de minuts. Maldonado havia jugat les dues últimes campanyes a les files agarenques, primer sota les ordres de Miqui Carrillo i posteriorment amb David Pirri. El davanter, de fet, no volia marxar del Terrassa, però la situació d'indefinició per la que passava l'entitat va obligar-lo a buscar equip. No serà, però, els únics reforços, ja que es busca un migcampista i un davanter centre per donar més competència a l'equip. Fernando Núñez és l'opció preferent per al mig del camp, mentre que per les posicions de nou s'està rastrejant el mercat. Ara amb més insistència després de la lesió de Marc Vilajosana. La verdad es que tampoco nos queremos equivocar de buscar un nuevo, que llevamos tiempo buscándolo, pero bueno, claro, había alternativas, han mirado mil cosas, pero bueno, tampoco se adapta al perfil que que buscamos, ¿no? A partir de ahí también entendemos que en una semana, 15 días, se abrirá otra la veda de jugadores, como hablamos, que no juegan, que no están a gusto, que buscan otra cosa y, y estamos, estamos ahí. Ya hemos corrido mucho para eh, confeccionar la plantilla este año, muchísimo. Y nos vamos a traer un 9, un 7, un 10, un 8, que la, realmente en un mes arrepintamos. El fitxatge de Maldonado arriba hores després que el Terrassa comuniqués la sessió de Josep Casasalles a l'Aviar, Tot i que el jugador va iniciar la temporada com a titular, havia perdut molt protagonisme en David Pirri, que Sassaia ha optat per marxar a primera catalana i sota les ordres d'Oliver Vallabriga, a qui ja va tenir com a entrenador a en la seva etapa juvenil al Javac. I ara parlem d'hoquei herba. Aquest dimecres s'ha fet el sorteig del Cau 16 de l'Eurohockey League, la màxima competició continental d'hoquei herba que se celebrarà del 25 al 28 de març en una seu encara per designar. El sorteig ha estat capritxós i ha volgut que dos dels tres equips catalans presents en aquesta competició, Polo i Egara, s'enfrontin en la ronda de vuitens de final. Així doncs, només un dels dos podrà accedir a l'eliminatòria de quarts. Recordem que aquest diumenge ja es van veure les cares a la Lliga amb victòria per de, l'equip del Pla del Bonaire pel resultat de 2 a 4. Per la seva banda, l'Atlètic tampoc ho tindrà fàcil per passar ronda, ja que s'enfrontarà al Dragons Belga on milita precisament l'exjugador de l'Atlètic Oriol Pere Miquel. Recordem que la final fa, la Final Four, és a dir, les semifinals i la final es disputarà a Barcelona del 13 al 16 de maig. I ara ciclisme. Antonio Pedrero, el ciclista terrassenc, és una de les cares noves de l'equip Movistar Team per aquesta temporada. Pedrero ha passat pels nostres micròfons i ha parlat del que significa el seu fitxatge ...per a la seva carrera esportiva. Antonio Pedrero ha complert el somni de tot ciclista... ...que s'hi vol dedicar professionalment, fitxar per un gran equip... ...i així optar a fites molt més ambicioses. La Garenc, de 24 anys, és una de les cares noves... ...del Movistar Team de Eusebio per aquesta temporada. Al programa en joc de la xarxa, Pedrero va parlar del salt... ...que dona a la seva carrera esportiva. Jo estic aquí per buscar un lloc al professionalisme... ...i és clar, un equip tan gran com el Movistar i que és primer al World Tour, doncs és un somni. No, no crec que em portin a, les voltes grans. espero anar a la Volta a Catalunya, que ja és una Volta a World Tour. Pedrero, que es va proclamar campió de Catalunya cadet quan formava part de la penya ciclista Niquis, estava corrent fins ara amb el Club Dominicà de l'Inteja. Amb anterioritat va militar en d'altres equips amateurs, entre ells el Seguros Bilbao i el Lizarte. En el seu palmarès, el Terrassenc compta amb triomfs a les voltes de Cantàbria i de Navarra. Més de 4.000 corredors participaven en un exitós cross escolar. Tres quartes parts dels inscrits hi van prendre part, destacant la important presència femenina en les categories infantil, cadet i juvenil. Carlos González, de l'Institut Vila de Cavalls, va rebre un premi per la seva actitud esportiva. La zona esportiva municipal de Can Jufresa va acollir durant tot el passat cap de setmana una nova edició del Cross Escolar organitzat pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Dissabte va ser el torn per als alumnes de secundària i diumenge per als de primària. Amb una participació per sobre del 76% dels inscrits, més de 4.000 corredors hi van prendre part en aquesta cita atlètica. Les categories juvenils han viscut un augment significatiu amb més de 400 esportistes arribats a meta. La participació femenina també s'ha incrementat a secundària, fins al punt que el nombre d'atletes és major en noies que en nois en les categories infantil, cadet i juvenil. Com és habitual, cada any van ser guardonats els vuit primers classificats de cada categoria, exceptuant la prebenjamí, on els 961 corredors van rebre una medalla per la seva participació. El Consell Esportiu també va premiar Carles González de l'Institut Vila de Cavalls amb la targeta verda. Aquest atleta va mostrar una gran conducta d'esportivitat en ajudar un altre corredor a aixecar-se del terra després de fer-lo caure i animar-lo a continuar. Més de 100 voluntaris van ajudar l'organització en un exitós cross escolar que va comptar també amb una important afluència de públic. I ja ara, patinatge artístic. El Club Notació Terrassa va organitzar dissabte el festival de patinatge artístic que arribava a la seva dinovena edició. L'espectacle al pavelló de la Maurina va comptar amb una important afluència tant de participants com de públic. El Club Natació Terrassa va organitzar el passat dissabte el 19è Festival de Patinatge Artístic, un espectacle que va convertir-se en un gran èxit d'afluència i de participació que va omplir el pavelló municipal de la Maurina. L'esdeveniment, amb el musical del rei Lleó com a fil argumental, va plegar 18 actuacions i va dividir-se en dues parts. La primera d'elles va estar integrada per 9 actuacions. Després de la presentació de totes les patinadores al natació, van poder contemplar-se cinc números col·lectius a càrrec del Club Agrenc i d'altres de convidats, com el Castell de Fels, el Premià, el Mata de Pere i el Mollet. Van completar aquesta primera part les actuacions individuals protagonitzades per Ot del Mau, Anna González i l'actuació de la parella formada per Yasmina Feria i Judit Esteve. La segona part del festival va constar de sis números de grup, quatre a càrrec de clubs convidats, com el Sant Manat, el Vila de Cavalls, el Sant Quirze, la Gramenet i el propi Club Natació Terrassa. També hi va haver tres actuacions individuals a càrrec de l'Eix Bou, Judit Armingau i Miquel Marcilla. El festival també va servir per homenatjar tres patinadores que han deixat la competició, com són Judit Esteve, Yasmina Feria i Mireia Ginesta. La penya barcelonista 1900 de Terrassa va celebrar diumenge el 60è aniversari de la seva fundació amb el tradicional dinar de Germanó. Hi van assistir 130 persones entre socis de l'entitat i també procedents de 13 penyes barcelonistes d'altres municipis catalans. Els regidors d'Esports i de Cultura, Dani Narti i Jordi Flores, respectivament, van representar l'Ajuntament en un acte que també va comptar amb la presència del vicepresident primer del Futbol Club Barcelona i responsable de l'àrea social Jordi Cardoner. Josep Moratalla, qui va ser jugador del Barça a la dècada dels 80, també va assistir. Durant el dinar es va guardar un minut de silenci per les víctimes als atemptats de París i també per aquells socis de la penya barcelonista 1900 que ja no hi són. Com per exemple Miquel Caparrós, qui va ser vicepresident de la penya, que va morir el passat mes de juliol. Cardoner, que va lliurar un record a la seva vídua, el descrivia així. Vicenç Maricarme Florença. I avui vull tenir un especial record per a Miquel. Amèlia, a Miquel Caparrós ha estat una persona, no solament un barcelonista, com tots nosaltres, sinó una persona entregada al club. I jo, com a portador, en nom del president i dels meus companys de Junta Directiva, vull fer un reconeixement amb ell i amb les persones que, com ell, serveixen al el barcelonisme. No solament són del Barça, sinó que serveixen al barcelonisme. I el portarem sempre en el record, vull que també ell i totes les persones, evidentment, que avui no hi són. El NECTEC, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, a Terrassa, ha inaugurat aquest dimecres al vespre l'exposició Grífols, 3 generacions al servei de la salut. La mostra destaca la història dels 75 anys de vida de Grífols, empresa especialitzada en el sector farmacèutic i hospitalari amb seu corporativa a Sant Cugat del Vallès. La mostra es pot visitar fins al mes de juliol de l'any vinent. Grífols, tres generacions al servei de la salut. Aquest és el títol de l'exposició temporal que s'ha inaugurat a l'espai Empreses Centenàries Catalanes del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. La mostra destaca la història dels 75 anys de vida de Grífols, empresa especialitzada en el sector farmacèutic i hospitalari amb seu corporativa a Sant Cugat del Vallès. Aquesta història va lligada a la crònica d'una família que va aixecar una empresa des de la seva passió per la investigació fins a transformar-la en una multinacional que cerca solucions innovadores per millorar la salut i la qualitat de vida de les persones. Destaca la presència en el vestíbul del museu d'un dels dos únics liofilitzadors de plasma que queden, dels sis que Grífols va fabricar a la dècada dels anys 40. I Espero que en aquests sis mesos que deixarem aquesta exposició aquí, doncs la gent de Terrassa o de Catalunya doncs pugui veure una mica a què ens dediquem i entendre doncs, que això de la sang i el plasma, que a vegades sembla molt complicat, no ho és tant. Eh? Tothom té molta por de parlar d'això, i espero que aquí doncs, els nois, les persones que vinguin, s'ho mirin i entenguin eh, de què va aquest tema. La inauguració ha coincidit amb la celebració del 75è aniversari de la Fundació de Grífols, el 18 de novembre de 1940. L'exposició es podrà veure fins al juliol de 2016. La sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, l'edifici Vapor Universitari, acull aquests dies l'exposició La dissenyadora en 4D. La inauguració de l'exposició es feia aquest dimecres a la tarda i ha anat acompanyada d'una conferència. L'exposició es podrà visitar fins al 18 de desembre i pertany al cicle estable d'exposicions dels cicles formatius que s'imparteixen a l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, concretament del Departament de Cicles Formatius de Grau Professional de gràfica publicitària i gràfica interactiva. La dissenyadora en 4D és un estudi de disseny creat al 2007. L'acte ha comptat amb la presència de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera. Sí. Doncs bé, amb les imatges de la inauguració d'aquesta exposició, tanquem l'informatiu, recordar-los que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.